Benvingudes a la Jam de Riules en València. És evident que sóc baixeta. Aleshores, què passa? Pues que al final la meva vida és com una gincana. He tingut que aprendre a fer parkour per a poder fer la compra. Vos agrada anar a veure concerts? Jo vaig a valorar-los. I Rexona sí que vos abandona, ja us ho dic jo. Vaig començar fent vídeos en anglès, perquè clar, jo vinc de la terra d'on es van inventar el balconing, que tu vas per ahí passejant i tens que esquivar òrgans i braços i cames. ¿No vas a ganar chistes sobre suicidios? Vull dir, el alcohol sé que es roïn, joder, jo no bec, però no és tan roïn com el sucre. O com la cocaïna que se fan els pares en les comunions. Jornada de puertas abiertas. Què fa l'universo i la natura? Pues te lleva la regla després de parir. Perquè podries tu tindre la regla després? No podries. Per què? Pues perquè el tampó no te'l registra. Cauria, diu, no, que jo no gaste tampó. Jo gaste a la copa. Ja, però no necessites una copa, necessites un plat sopero. Jo, les amigues que tinc, i no m'amague, les amigues que tinc són heterosexuals. Val, no vull os, no passa res. Se les ha d'estimar, se les ha de donar carinyo, no les assenyaleu. Si teniu un amic hetero, li els podeu presentar també, que s'ajunten. O sea, recordeu, con vuestras piedras hacen ellas su pared. M'agrada considerar-me la cabra legionària valenciana. Sí, intento estar rodejat de tios bons, però resulten ser tots molt fatxes. O sigui que al final, jo sempre dic, aunque tengas mala ratxa, no te tires a un fatxa. O com diria jo en valencià, que m'ho vaig inventar un dia i em va agradar, blaver que vola a la cassola. Que teníem ganes de crear un espai on poder provar comèdia en valencià. Que tu diràs, home, ja n'hi havia. Me la dius tu? A on era? El que se'm passa des de 10 minuts, traca el megàfon.